Bona tarda, soy el Junior. Benvinguts a Radio Gayarre. Avui parlarem d'esports, de ciències, de cuina, de notícies, del temps i de música. Esperem que us agradi molt. Hola, sóc el Fernando. Hola, sóc la Yamilé. Avui parlarem de les notícies. Esperem que s'agradi. Hi foc amb la plaça Espanya. Han vingut els bombers i l'han apagat. No hi ha hagut persones ferides. Han tingut molta sort. Adeu. Hola, soc l'Emmanuel. Hola, soc la Dina. Nosaltres parlarem d'esports. Venim a parlar de futbol. El Barça va perdre l'últim partit. Esperem que el proper marqui més gols, tingui més sort i segur que guanyarà. Molts ànims per jugador del Barça. Adeu! Hola, sóc Juan José, jo perdré el temps. Demà a Barcelona, farà sol, una mica d'aire. Ara té molts dies que no plourà. Així que guardeu els paraigües. Que vagi bé. Adiós. Hola, sóc el Xavi. Hola, sóc el Iker. Parlarem de ciències. A l'escola Gallarre estem treballant molt les ciències. Aquí d'uns dies vindran unes persones científiques i ens explicaran moltes coses. A la nostra classe hi farem moltes preguntes. Tenim moltes ganes que vinguin. I a l'escola el lema és el Gallarre, la ciència es mou. Adeu! Hola, me'n dic Maria del Carmen. Hola, m'ha dit Auti. Nosaltres parlarem de cuina. Ara explicarem una receta. Per fer panellets necessitem batata, sucre, ametlla, ou i pinyol. Posem les patates bullides i les xafem. Afegim l'ametlla, el sucre i barregem tot. A la massa solet boletes i la decorem a pinyol. Perquè brillin els panellets, es posa ous amb un pinzell. Després ha posat el frou. Quan estan fets, ja podem menjar. Adeu! Adeu! Hola, Maric Ariadna. Hola, sóc el Sami. Nosaltres parlarem de música. Parlarem de rock and roll. Aquesta setmana farem un concert molt important. Han venut moltes entrades, perquè és un grup molt famós. La gent té moltes ganes i segur que se passa bé. Ens agrada la festa de rock and roll. Fins aquí el programa d'avui. Esperem que us hagi agradat. Nos veiem en una altra setmana.